Vos vaig a contar una història que va ocórrer no molt lluny del poble de Canet, a les afores mateixa, on jo vivia amb el meu castell mig de la muntanya. Allí, un bon dia, una aquelarre de bruixes i bruixots es van reunir per fer reviure els morts. Conta la llegenda que en aquest bosc vivien tres bruixes molt roïnes. Una s'anomenava Maria, l'altra Sabina i l'altra Sara. Les tres bruixes volien reviure a tots els morts i una nit de lluna plena es van atrevir a fer un conjur. Abracadabra, que aparega la mòmia que van matar la cabra. A l'instant va aparèixer la mòmia amb un perol ple de vísceres per a fer el conjuri que aquella nit duria a tots a la vida. Els fantasmes anaven apropant-se al sentir la veu de Sabina i sobretot al sentir la veu de Maria. Maria va tirar uns polvos màgics damunt de la foguera que estaven fent i a poc les tombes dels voltants del cementeri anaren obrint-se. Les calaveres i els esquelets que allí dins hi havien anaven cobrant vida. Totes estaven mirant al seu voltant com el seu pla forgit durant tants anys estava donant els seus fruits. Per fi tindrien el seu exèrcit d'esquelets i per fi podrien conquerir-ho tot. Sols faltava l'últim encanteri per a que la flama beneïda, la flama del cel apareguera davant d'elles i per fi es posara al front de tots. I en uns segons, a la torre del castell va aparèixer, tota enllumenada, i els va dir: «La terra és nostra». Les bruixes, totes encantades, començaren a ballar amb els esquelets i les mòmies i els fantasmes que s'havien apropat. I dins d'aquest moment, la terra va pertànyer als monstres. O no?